Uooo! Per exemple, a mi m'ha sortit pesada. Ho has gravat? Sí, jo canviaria... No? Juli, ho has vist? Sí que ho he vist. L'he gravat. El mamón aquest. Ramon, ho has vist? He enganxat a l'Albert amb la cervesa. Vale, Marc. Estima? Tu millor i tu pitjor. Mira quin trau té. De merda de cartes. Si és un skin, igual que amb Mel. Ui. Grava amb les seves cartes i passa'm la pel·lícula. Per sort tinc una bomba, saps? Ramon, vaig jo? Sí. 2 3. Ai, 2 4. Això ho tinc jo. En directe des del casino de Barcelona, Passo. Passo. Passa. No, espera't. No, és meva, sí. Va, deixis mai. Joder, mai no deixis. Va, tu? Un malament que canta aquest tio. Mai no deixis, mai. Calla, tio. Ui, quin fàstic d'antena tresista, tio. Passo. Tio, mena, què fot? Què dius? Para. No miris, tio. Hello, moto. Ja m'ha tirat això. Però si ja dic que passava. Res, és que vas més ràpid, tio. Algú va? No. Anem a mirar la casa. El sopar. Armari. L'habitació d'en Ràmia i en Juli. Lavabo. I l'habitació meva i d'en Ramon. Isaac que dormirà al sofà, igual que en Lozano, que dormirà en aquell matalàs d'allà darrere. No dormirà al sofà igual que el Lozano. No tireu ja això. És que no saps mai què fa. Perquè m'han passat amb un 4. Ja ho sé. Això me'n passa el mateix, no? Ja he sortit de la misèria per l'Obert. Tenia dos asos, però tenia dos quatre. És molt interessant el primer. Per molt que tingués asos, Estic enfonsat en la meva pròpia merda. tenia dos asos, però el bo és que si hagués tingut... Primer és això. Primer, tio. Perquè et donen les millors. Però no és només que